llit, que no vagi vibrant aquí a la taula. Jo també. Despejo la taula, full concentrat, i let's fucking win. Let's fucking win. Estàs gravant, no, Marc? Sí. Let's go! Paio, tu! Encara que ens estampem sense por... Estan aquí, Xerafim... Bueno. Sí, l'he vist. És que si veiéssiu com veig la pantalla, és a dir, veig els noms més grans que els personatges. És... Bueno, el teu germà s'ho coneix, això. No, perquè perquè era una pantalla massa gran. És la pantalla gran, no me la portàtil. Ah, vale. És a dir, estàs fent servir el portàtil com a torre. Sí. I jugo amb el meu ratolí, amb el meu teclat. Vaig estar un temps jugant així, jo també. Sisplau, localhost... Realment, jo amb l'ordinador que tinc podria fer-ho. Perquè el meu portàtil està bé. Que també tant per tant el pots fer servir de pantalla secundària, el portàtil. Perquè no estan en stream i no els hi puc fer. Ens estan esperant algun buix ja, els rates aquests? No crec. No aguanto. Quin vols? Més igual. Ja, però, oita, amb el més igual n'hem perdut un. Per això t'ho demanava. Per fer una cosa o fer-ne una altra. Bueno, ante la duda és sempre el que tingui menys vida. Va, realment no hem de forçar cap trade nosaltres ara mateix. Que passin els minuts. Sí. Vale, suposo que si són llestos intentaran combinar els CCs, primer un després l'altre. Vale. Vale, m'he canviat les maestries i... Vale, han guardejat aquí. Va, no vindré encara, pensa estic topside. Tranqui. Suposo que vols el cranc de dalt, no? Sí. Tinc tota la prio de mi. Ara sí. De fet, el que pot ser és que em ganquegi abans del cranc. Oita, Aquí està. he de vindre? Estic venint per si de cá. Sí, estic venint per si de cá. Busqui'm, please. Vale, de fet té prender, eh? Botlane de PC ronyosos, tenim. El mates. Si jugo flying, saps? Però... Lol. Jo tiro TP i tot això és nostre. Em veig el cranc, el rètol ja el faig més tard. Tinc el seu augment. Vindrà a fer el de bot, si ha perdut el... Bueno, de negar el pat... Ojo, que tira la... Vale, no tira res. Ha fet ignite. Per que ens volia baitejar amb el boc aquest. Em veig cap al meu ret, ara. Per què em banegen tres, tio? No tinc ganes de donar-li vida. Ben fet. Gasto molt mana, però total, com que tampoc hem de fer res. Un moment, estic ordenant personatges que tinc com curt, em poso nerviós. Si penseu que Pantheon és molt probable que estigui com per bot side, Sí, tranqui. No farem puix, estan fent puix ells, Vale. tot que pugui venir. No et fas el cranc de baix, bueno. No sé si se l'haurà fet ja. Podries anar-vos... És teu o meu? Teu, vale. El gordo meu. Està pantaló. Vale, se l'està Vale. fent ara. Així m'agrada, que aneu fent autoatacs. T'entraré per línia Marc, vale? Ha tornat a ficar quart al wish del riu. Flash, vale. Ets ok? Vale, doncs fec recall. L'has vist o no, David? L'acabo de veure ara. Vale, Pantheon bot. Ara l'ha acabat, el cranc. Vale. Tinc un pinky. Està cap aquí, suposo que se'n va cap als... cap als picos. Vale. Bona feina, Tom Marc. Un flash. Les faltes de Malmortius potser sí que... Pensa, estàs lliure ara. Pantheon estava als seus picos. Pots fer-li això... Sí, aquesta partida Halces estarien bé. Vull dir, realment el nostre dany és de quan comencem a ficar-nos en àrea com uns mons. Ja està bé, si vaig farmejant així. Pantheon mid. Teu, Estàs bé? Sí, estic bé. Estaré pel Gromp, jo.
Alden, si no té avantatge abans del 6, no... Es quedarà Hauria d'anar fora. quedant enrere. Vale, la línia ja s'està pussejant cap Jo allà. soc 6, ja. Podeu forçar alguna Bé, cosa Sí, bot? Tinc R. podem forçar inclús drac, eh? Per això, Estàs per anem aquí, anem a bot primer, anem a bot, i tinc R. Tenen Vale, guard només els les Keto? kills, Nil. Sabeu si tenen guard? Aquí Sí, sí. sí, de fet que s'estan tirant enrere. Sí. Sí. Pots començar el Drake, Podries començar el Drake. Jo crec que Si no comença- no poden contestar. Vale, en el Tribuix no tenen guard. Hi ha el pantaló, jo em puc moure, As soon as... Em moc. Bueno. Està bé, Us està està bé. venint Swain, Està un quart de vida, està un quart de vida, Pantheon, ara. Us està Ojo aquí, Swain? Podeu venir? El traiem? El traiem fins a fora, Compte que Fit té R. Estic de camí. Quedo per tanquejar la R del Fit. Vale. Ah, no, calla. Vale, Tinc. Swain bot. Em queda mig nivell per nivell 6. Vale, acabo. M'agradaria fer pujar i marxar a base, que tinc 1.700. Hi ha el pantaló, no sé si és bona idea. Si em pujo així tot boig. És nivell 4. Sí. Doncs així. És a dir, l'objectiu de marxar a base és 1.800. Que és aquesta wave. Em faltarà 30. Bueno, prendré la poció. Pot pujar Fit, pot pujar Fit. Sí, pot estar que estigui pujant. Tiro enrere. Vale, No, està està mig. És que amb això tinc un bug bastant increïble, ja. What the fuck? Està bo. Vale, jo ja tinc les botes, ja tinc les mercs. Vale, m'ha fet push, però no arriben a la torre. Bueno, com a molt perds 1 o 2. I el gordo poder perquè es menjarà tota la tanca. Ja, No, perquè no arriba a la torre. però els casters... Bueno, No, confio. Ah, vale, soc 6. Podem forçar encara més algun lloc, ara. El top, si no té flash encara, estaria ben a matant ja aquest. Anem... Molt Podem bé, anar. molt bé, el body Jo block. tinc R. No, Però per línia. i a mi no. Fem freeze. Sí, no volia que entressin a torre, que t'estaven ficant a tu. Vale, soc 6. Vale, li entro, Sí, M'espero per fer la... boníssima. Boníssim. Anem Herald, doncs, Marc. Sí, el Fizz està molt low. No El pot Pantheon venir aquest caldo. ha patat aquesta planta. SS... Swine. Suposo que vindrà per darrere. Deixo... Ara vinc, Nil? Dale. Tinc el salt. En principi no m'haurien de matar, tinc flash i tinc tot. Deixa'm el gordo. No sé si arribaves, Arribava. Amb la Sí. curva el feia. Ah, vale. Bueno, sorry. Vale, objectiu, back a 1100, torno amb el segador. I amb el segador sóc molt fort. Va, el pantaló ha marxat de mid. Sí, ha anat cap a bot side. Podem inclús tornar a matar el Nasus i tirar Heraldo top. No sé, jo no ho faria, Sí, Jo deixo el teu ping, L'Heraldo el volem fer abans del 14. Sí. No serà, segur. I intentar pillar les 2 primeres plaques i quan estigui a 2 i mitja, tirar-ho. I fem una torre. Hauria de ser la de mid o la de top. Com estan? Top, jo crec que top ara mateix. Tens... Vale, Marta és rabiat, Sí, I sí. espereu Pantheon a té R. R, cuidado, nois, Pantheon té R. Flash. Bueno, ara no el té. Vale, puc pujar? Tinc R. Encara no estic a rang. Quan et giri. Vale. Nice. Fem push i torre. Sí, Però primer S'ha- espera que patem les plaques, sí, s'ha gastat flash pel Marc. Sí. Jo veig era petit. Pots defensar el mid, Ves tu mid, Marc. Vai. Vale, ara ja pots Ve començar. pantaló. encara no ha arribat a mi. A l'igual. T'escapes? No.
Ja està. Has vist aquest stun? Jo crec que hauria d'haver anat cap a torre, perquè me'ls han... Fem back, faig back, tinc TP, He anat cap aquí perquè... Fes back, que hi ha drac. Jo també tinc TP. Està bé. Volia que piqués una més. Se l'ha quedat el Swain. Bueno. Hi ha el crab, Drac en Sí, 30. sí. Sejuani està venint. Està venint de base. Tinc el segador, ara sóc molt fort. Vale, sèrio? ojo un Fizz. Estic venint, Vale, ulti Fizz. Et mata? No. No. Mira, conya. Ja gastar l'ulti, Ah, i Vale, podem lluitar aquest drac, podem lluitar aquest drac. tinc ulti up. Vale, Jo deixo no, mig fent però... push. Suposo que ara Tinc un deixaran ping. els nassos allà. El prender, i s'ha gastat el prender, Vale, començo el drac, deixo el mid fent push. Han de fer alguna cosa. Pantheon no hauria de tenir ulti. Fizz no té ulti. I està mid. Sí, és nostre. Molt bé, doncs Ojo aquí. push per... Bot. Ara és el moment de començar a divejar. Bueno, de moment Marc torna cap a top. I podem començar a plantejar de divejar aquests de bot. Jo tinc ulti up, Seria molt Això. fàcil fer ara mateix. Deixa'm aquest també. Doncs faig push i em moc cap a bot. Vale. Però anar tirant ja. Sí. Jo també tinc TP, et segueixo o no cal? Depèn, si veus que fa falta, si apareix el jungle i se complica la cosa, si no queda't allà dalt. Entre el Pensa que dubte, el Nasus ja no té torre. Nil, entre el dubte, sempre tira't cap prop de mi. Sí. Puc intentar protegir amb la Tinc aquí Pantheon. Vinc. Te'l rebentes? Fuck. El lluiteu? No té sal, Vale, fa flash. flash fizz enrere. Li vam robar. Sí, roba-li això. Puc? Sí, ell És sí. el teu? Sí. Passo primer. L'he tret el ping. Bueno, però seguim la Deu no haver reta. marxat, sí. Ah, sí, doncs sí que es fa la Moonstone. Flash Feed, que ser. Flash Feed, Sí. El Pantheon... Pantheon deu tornar a tenir ulti en aquests moments de la partida, ja? Sí, i la tirarà bot, segur. És l'únic lloc on pot fer alguna cosa. Marxem? Estic fent pas cap a top, Podem matar aquest Nasus tranquil·lament, també. Ah, és un pack bastant dolent, em falta 30. Bueno. 30 és res. M'espero 10 segons i em compro les botes senceres. Estic al crap de top, vale? Vale, intento ja treure'l una mica. Sí, 1 minut per Heraldo. Aviam si podeu matar Nasus. Jo vinc. Faig push, veig cap allà. Ves. Però sota torre, Sota torre i... Sí. No em poden enganxar, és a dir, m'han de venir els 3. Si em venen els 3 moro, però és... Nasus aquest a marxar? Aquí Aquí hi ha un un Pantheon guard. vingui. No, està Pantheon top. Algú està per aquí. baix. Pantheon estava aquí. Acaben de petar la planta. Com a molt té el Sancho. Pot fer fizz, Ojo no tingui el Sancho per darrere. Estigues pendent d'això. Pantheon estava per aquí top. Llavors està fent-se els llops. Cap aquí. Tinc R, Aquí podem lluitar. Vale. Si no... Deixem una mica el fizz, aquest. Passa que divejar fizz és complicat. No, hi ha el pantaló, Us està venint Swain. Però bueno, ja era alto en un minut. Si Sí. mantenim la zona de la jungla i el push a mid i a bot, top és nostre. Tinc el fit, Cuidado. Fora. Està sonant aquí, fora. Sí, Serafín també és aquí. Hi ha TP. TP. Estem bé, Serà el fa push per Hem baix. forçat un TP... Faig Sí, reset. si no moriu està bé. El Nil està sol, està bé. Aquí, no sé. Vale, enrere. Adéu. He de buscar un ping. He derrapat una mica, amb aquest ult. Sí, no, i Van els cap a- podem seguir apretant. No. Banca per alto, Sí. No poden. Guarda aquí. Jo tinc R. Mireu bot. Peto torre de bot. Sí, tu petes tot. Tu segueix patant, aquí els hi deixem que tu Sí, facis. estàs free farm i tot, sí que... Allà al bar, Estic arribant, Vale, lluitem. No he pogut baixar R. Vale, enrere. Deixeu enrere. Us
Tinc flash, tinc flash. No, has fallat. Està bé, tira enrere. Serà Aldo, no passa res. Segueixo fent push? Sí, estan tots allà. Sí, estan No tenen TPs. No tenen TPs. Estampa la wave, això ho deixa. Sí, acaba d'estampar això, però també ves marxant que ja va drac i vols resetejar. Sí, per això ho deia. Em faig anti-healing, no, ja? Ara que ens comencem a juntar. Sí, quan puguis, sí. Vale, 30 segons per aquest drac. De fet, Tinc rap. A Max, si no li deixes fer back a aquest senyor, perfecte. me'l puc fer ara ja, tinc pasta. Si no és igual, si està molt enrere. No, està És bé. que el Salva està pillant kills, 20 segons, drac. Potser podem acabar de fer push aquesta de nit, eh? No li puc donar. No t'arraïs més, ja està, ja no arriba pel drac. Directes tots al drac? Tal com surti el pegues. Sí, no us espereu que el Fizz ha fet back, ens volem afanyar. Pantheon entra, es morirà. No poden treure d'aquí dins, no? Però que... Nil, No anem. On anem tu? Sí, ara hi ha cadascú una línia. Va, anem, Nil. Vaig jo mid? Jo he d'anar a base. Ves tu mid, sí. M'ha de fer back i jo vaig a bot. Vigileu amb Fizz. Què busques, Sancho? Feu peixet, aquest tio. Què? Nil, vés tu a buscar el red quan puguis. Vull. Tenim R sap, també. Sí, jo tinc RRAP. Sí, quan fem... Si acabem de fer push i ens ajuntem, ens interessaria ajuntar-nos, poder dibuixar aquesta de nit. Si estem tots, dona igual que sigui un Fizz o no. Espera que arribi a fregar. Sí, estic de camí. Fem push a mid, tenim R's, podem forçar. Aquí. Jo tinc Zonias, puc ser... Oh, va, m'han vist. El que passa que el Nasus no es pot quedar free farm, eh? Però ja porta Per això 140. hem de forçar coses. Hem de forçar ara mid. Voy, pim. Va, Anem torre. tinc el Pantheon aquí. Ok. Estem venint. Flash de Pantheon. Tinc cua en... Fizz està molt low, Fizz està molt low. Vale, seguim fent Dos push, segons, seguim fent push. Està bé, seguim fent push. Aquí hi ha un ping, no l'he pogut treure abans. Tinc R, jo tinc tot, encara no he gastat res amb aquesta fight. Jo també tinc R. Jo tinc R en 60 segons. Fizz i Pantheon haurien d'haver fet backs, 100%. Va, està aquí la Serafín. Tornem a pillar el seu vermell? Sí, pilleu, robeu tot el que Pot anar, Ves cap allà, ara aquí ja no farem més. De fet, si podem robar també alguna cosa de dalt. Sí, el blue. Feu-vos això. Jo vaig cap als picos. Us dic, aquí hi ha un ping. Ens venen, has de fer ràpid, Tinc R. Podem... Porta tot aquí. Ens falten R's, però tenim Rel i Galio. Entres. Hem matat Serafina. Podeu seguir picant, guanyeu. Sigue. Boníssima. Molt bona aquesta. Hem d'arribar a Serafina, eh? Si aguanta viva tota la fight es complica. Puta, ha fet flash allà, però bueno. A mi m'han fet... Podem acabar de fer push, això. Sí. Jo tinc Zonias encara, però... Ni que risqui. Surt ja Swain, Surt. Mitja vida torre. Mitja vida tercera torre. Si arribeu al blue, Bueno, no sé si ja és. Compro... Jo he de fer back. el cap del seu els Sí que hi ha. té. Quan acabis de blue, o fas recall o fas directe cangrejo. Ai, crap. Vale. Els 5 contra 5 els guanyem bastant bé, la veritat. Sí, no, Sí, però tenim ara- R's per Sí. fer He fight. tirat l'ulti i els he tocat a tots, Sí, jo em podria haver salvat. Hem donat tot aquí, realment. L'únic problema és que la Serafina ha estat viva tota la fight i per això se'ns ha allargat. Si arribem a matar-lo una miqueta abans. Quan Li entró el Ja. Sancho per darrere? Crec que li puc entrar. Se
se m'anirà. Mira, tranqui, Tinc tranqui. Vale, decoracions, volem començar a guardejar el Baron i... vinc aquí. Ren, està sol. A més hi ha Pantheon allà. Volem pings per aquesta jungla. Ojo que si Nasus sobreextendeix, podem anar per ell. Anem nassos. Estic de camí, nois? Vale, a mi em veu, eh? Sí. Sempre vist. Selva, bon dia. Us estan venint tots, Drac en 50. Nasus. Tant, que m'hem portat d'excursió. Vale, va bé. Pantheon aquest està una mica descol·locat, Se'l pilleu bé? No, és que no tinc sal, jo. Cuidado. No tinc sal. Entra. No tiris la R per fer engage, Marc. Tenim molt engage en Ulti aquest. de Fizz, Lel. Espera't que entri algú. Nois, Sí, Nash. Podem fer Nash, tranquil·lament. Podem començar-lo, sí. Va, doncs. Vale, tinc Però Pantheon. compte que ens falta R de Rumble ara mateix, però bueno. Podem començar i en tenim bastantes. Molt poc cooldown. Igualment, possiblement ni s'acostin. Tu ves tirant. Bueno, no sé, el Nasus surt Tu en ves el 6, Nash, ves el Nash, que tu piques. No, el Nasus està viu, podries massa tard. No, que el baixem que flipa. Si ara arriba Marc... Jo estic aquí campejant. Més, tenim Sí, totes sí, les tenim ulties. tota la visió, tenim totes les No venen, Tu que podem Van a arribar. Drake. Ah, el Drake. El Drake el podem seguir, aquest. No. Sí, no, fem back, aquest Drake el deixem. I podem ir van. Sí, no, sí, se l'acaben de començar. Vale, surten els nostres bufos, en re. Vale, doncs anem aquí. Tarda la vida a baixar-se. Vale. Sí, anem a fer Anem directe als push. bufos. Jo acompanyo el Nil. Company en Nil. En teoria no hi ha d'haver problema perquè el Nil estan tots allà fent el Drake. Surten amb 20. Bueno, doncs intentem guanyar una altra cop la visió. Sí, m'ajudes una mica. Podem anar a castigar el Nasus un altre cop? Sí. No té ulti. Jo tinc TP, però el jungle està bot, eh? Hem d'anar cap a top, anem cap a top. Fem el craft. Bueno, de fet puc anar jo a bot, us ajunteu top 7, tinc TP up. Estic anant a top, jo. Aneu a top tots. Ara hi ha el vermell. Entre top mid. Sento salva per deixar treure un guard. Aprofitar aquest Baron. La primera de bot hauria de ser free. Hi ha un ping aquí, estan venint. Sí, David, tota teva. Puc quedar a mi a bufar els minions, si cas. Companyes, marca treure aquest ping. Pantheon no està a bot. No pots quedar. Jo segueixo un Vale, presumit. Serafina bot, sou més allà, jo tinc TP. Ens la tirem, ja està tirada aquesta torre. Vale, doncs apreteu entre top i mid. Jo estic aportant mid. Molt bé. Ojo. Ojo. D'aquí veieu, Serafin i Pantheon segueixen a bot. Fuen està mid. Anem a mid. Jo no puc passar per aquí al mig. Tranquils. Apreteu on esteu, estem bé. Estem tirant coses. Bot cau ja. Jo soc molt tanqui. Ulti Pantheon, Sergi, cap aquí, vale? S'ha tirat la R aquí a Cuenca, per res. Ojo, que us van fins cap a Ara es top. puja top Fizz. Vale. Cap a top. Enrere. Ha tirat un... R a l'aire. El Fizz no té R. Anem a top. Vostè just de mid, jo. Estàs bé, Marc? Sí. Vale. Tirem enrere nosaltres, que no tenim wave. Vale, bot està a mitja vida. Si divejo pots entrar, David. Pantheon es mou cap allà. Bot cau ja. Vale, no, Nasus està aquí. Sí, divegem a top. Tinc Swain. Vale, pilleu Swain. Vale, bona. Vale, acabem partida, no? I anem de top. Podem tirar tot. Podem tirar tot. Tota és la base... I també cau... I la bota ens està venint. La de bot ha acabat de fer-se la wave. És igual, tirem... Jo crec que podem acabar, Sí, podem acabar, sí. Tot a Nasus. Tinc Zonias, puc entrar jo primer. Sorry. Molt bé. Els pics secrets. Ulti de la Serafin. El Sancho? Tu la wave, No vull morir. Sí, enrere. No tinc... Vale, ja està. Tinc down sense alta Fizz. No s'afani. Anem a robar bus. Va. Aquest Pantheon... No tinc mana.
No tenia mana, por... Mateu. No, no té ningú a prop, és vostre. Està tarat. Roba el blue, Nil. Sí, això vaig. El Blue, diu, li robo tot. Sí, si la roba estat està foríssim. Les claus de casa també li pots robar. Sí. Li robo la cartera, si surt de base. Vale, en un minut tenim Drake, podem anar a buscar l'arma. Sí, aviam, esperem que surti Sejuani. Realment ens interessa ara ajuntar-nos, tirar R si guanyar la partida, però bueno, Sí. ja que surt la... El bot està l'ànima, obert, també. Hem esperat. Sí, pot I hem de estar obert i planejar-nos quasi ha caigut. Estaria bé que No marxés de base. tenen cap torre. O sigui, només hem d'estar tots junts i tenir arrasat. Anem a guardejar ara això. Jo tinc per treure guard, tinc ping. Vaig a fer-me el vermell. Arribo a temps? Sí, No, vine directe. No crec que el necessitis. ja, tens raó. Hi ha un ping per aquí, m'ha semblat veure, no sé on. En el pit. Te pasaste de Hi ha vuelta. un ping. Hi ha el seu red, si vols, Nil. Hi ha el seu red. Aquest ret és meu. Té el meu nom, no el seu. Aquí hi ha un ping. Vale, d'acord. Tinc tot, jo. Man. Ja, no hauríem de venir aquí, però... Ai, Sí, la feina no, està aquí. no passis per aquí. Assegurem el drac i després ens ajuntem a mig i acabem. Sí. És una merda d'alma, però bueno. Rel queda't aquí fora, que no s'acosti al Pantheon, que no faci res raro i ja està. Oh, pot entrar multi des de més Buah, lluny. teniu molt dany, I després anem directe a bot, tirem l'inhibidor i acabem. Sí. Ojo el Swain! Re. Ara anem d'aventures per aquí. Uf, creus que el one-shotegem aquesta papa? Si Si la pilleu, jo tinc R. Sí, i jo la meva. Fot-li flash, si fa falta, no en tens, va, ja. No. Estem venint. Que entrin Sejuani o Rel, jo entro amb R... Jo no puc entrar perquè no tinc el flash, no puc fer tot, però No puc tenen entrar cap amb la... torre, o sigui, tireu-vos per la Serafina com a animals, si podeu. Serafina està morta. El Nassus! Pel Estic venint. Ja em poden anar fent focus, saps? I compta el Swain... Es cura molt, Bueno, teniu antígones, doncs. Sí. Oh, el Lasky. Hòstia, el xat. Sempre em sorprèn veure-lo.